què és el que nosaltres qüestionem? Qüestionem, com he dit, la urgència. El moment que estem en un ajuntament que està funcionant, amb un secretari, amb un interventor, amb un tesorer, per a què ens fa falta un vicesecretari interventor? A no ser que vinga per a fer coses molt concretes, inconfessables en aquest moment, que jo pense que no. Crec que la forma amb la que s'ha portat això no és la correcta, ni en relació als regidors, ni tampoc per les gestions que vostès ja han fet en el carrer i ja tenen parlat qui és la persona que ha de vindre ací. Que no vindrà al lloc de secretari? No ho sé. Que vindrà al lloc de vicesecretari? És probable. Per ocupar després la de secretari? Segur. La meva sorpresa ha sigut que jo pensava que la plaça de vicesecretari valdria uns 50-60.000 euros. Resulta que el cost per l'Ajuntament seran quasi 70.000 euros i estem fent-ho en un moment en què estem retallant els sous dels treballadors municipals i retallant els sous dels treballadors de l'empresa municipal Procarsa. Sous que anem a retallar en un 5% a estos últims quan estan cobrant sous de 600, 700 o 800 euros. I això crec que no és una bona decisió. A mi me fa vergonya que mentre estem gastant 70.000 euros en un alt càrrec, vostès vinguin així ara i aproven un pla després de retall contra els treballadors. Jo crec que s'ho tindrien que fer veure. I aquest tema no s'hauria de tramitar en aquests moments. Podrien esperar-se perfectament unes setmanes i continuar i justificar-ho. En aquest moment no calia. Però si mentre vostès no donen una explicació, nosaltres pensarem que darrere hi ha un fantasma amagat que ja el descobrirem. Perquè això és com un embaràs. Això és com un embaràs, Més pront o més tard, algo eixirà. I la veritat és que quan dius que sabien qui és la persona, entonces potser alguns tenim que rectificar si estem equivocats i altres tindran que admetre que així hi havia una operació tramant-se que han negat fins al final.